Mira qué serio es pasa, tú. Sí, sí, no, no. Tipo abuelo. Me falta el gallato, Illerman. Vas a ponerme por serio. No es que estoy abajo, tío. Un hotel saladísimo. Pues entonces no me eches. Oye, oye. Vale, no para red, no para red. Está todo bien. Han fe carambola, te adora con. Porque te cago. Tiene que pasar un día. U tenía todo controlado. No, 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 no. Ahí patinaba. Bon dia, bona vesprà, bona nit. I bon resopó. Ahí està el meu Ramon, com estàs, güey? Que ganes tenia. Allà, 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 allà. Tipo la foqueta. Pues bé, de maravilla. Mira, ja divendres. Ole, demà fas directe. I tu què? Com estàs? Demà fas directe? Fals directe. Ah, clar. Havia entès demà fas directe. Jo dic, no. Com? Ja està este ahí fent que et faig un directe. A veure si... Adéu, este Ramon. Com bé, està, senyor? Bé, estem bé. Ja està... fa bo, ja no fa tanta calor. Ja era hora. Ja pots eixir al carrer. A veure, ja fa bo. Anna vaig ja fet destrosses. El que és la pluja, bueno, no, vull dir, així per sort no fer ninguna destrossa, no ha passat res. I no ha mort ningú. I no ha mort ningú. No ha caigut ningú arbre damunt de ningú. Hòstia, tio, aquest tio ha mort és dos pantanos. Com pot ser que estigui en dos pantanos allà? Tio, la massacre que ha fet. Madre míder. Madre mía. Tendrán que ganar tú y yo, pañaro. Ah. Sí, el pantano. El pantano. El pantano y el dos. Ahora va. Es que te acabo de imaginar arribando allí. Pala y pico. Pala y pico. Ahora va, señorets. Anem a fer el pantano. ¿Qué hay que hacer así? No será tan difícil. No fem bromes en això. No fem bromes en això, que ya en el de Tailàndia ya... Ya ho vam tindre prou, eh? La Tonyinha i Tailàndia. Ya vam rosar ahí un límit. Sí. I... què tenim? Pues tenim així tot el que pot demanar qualsevol persona que vulgui disfrutar. Tenim mala licoreria. Tenim així que pareix el bar de el Tito José. Sí, avui tenim la craft beer, la beer to beer, la Blond Ale. Blond... ai, que gana... esta vegada venia jo ja preparant perquè no me la furtares. Tinc que dir dos coses. Primer, consum responsable, niños. I el segon, que em vaig enganyar de la setmana passada. Esta és la més forteta. Val. I encara quedava una a pegar la volta, perquè jo vaig dir, ja hem pegat la volta, ja podem provar-la a la Sant Mercè. O sigui, ara ja tindríem ja totes. I el pròxim dia anem a avaluar-les. Sí, el pròxim programa serà... que serà PA, Progrés Adequadament. De l'EGB, no? Nosaltres som de l'EGB. Sí, tindrem ahir... el bloc de notes, sí, de tot, en els positius, negatius... Pues posarem les ulleretes, si així, no, en plan... no? I si em disfresses de mestres? No és tan difícil, eh? Ja, bueno, però vull dir, de mestres, com si digueres més... va, agarrem unes ulleretes, me les posem... sí, lo típic. Lo típic. Algo pensarem, sí. Sí, pues esta cervesa ja pots furtar-me la botella, si vols. La gent d'Aivos no ho veu. Caguen, tens que haver la garrapa que pegarà així. No, saps què es passa? Que està molt esbarosa. Ah, està esbaroseta, està esbaroseta. No volia jugar-me-la que caiguera així i fer un estropici. Un estropici. Un estropici. Pues bé, senyores, mireu, etiqueta negra, val? Això és com el Blue Label, de Johnny Walker. De Juanito Trotamundos. Exacto. Pues, señores, una maravilla. Anem a provar-ho. Bueno, és un altre tipus de cervesa, un altre estil. Sí, esta... i la veritat que... és Dora... diu... bueno, és suau, però en caràcter maltós. Sí. I m'agrada molt això, que isca el que és el signe de... De la comunitat valenciana. Valenciana, ja. El que passa que això no es pot veure perquè la càmera està allà... és que es veurà borrós a partir d'ahir. A partir d'ahir ja no es veu res. Ai! Ja no es veu res. Doncs pues això, senyores, anem allà. Sí. A veure si fa bona l'oreta. Brindis, poquet a poquet. Ui, que bo. A veure. Molt bé. Anem allà. Està bona. Està molt bé. Està bé. Ho has dit com diguent. Igual no està bona. No, perquè clar, conforme em va dir que era la més forta, jo estic... a veure si mos hem equivocat. Més forta és una altra. La més forta era la de la setmana passada, que sí que tenia un saboret un poc més amarg. Sí. I esta no. Clar, perquè
Jo pense, trobe que mos va dir esta. Trobe que mos va dir esta. A veure, on estan els graus? Parlarem. On estan els graus? De color dorado profundo, sabor dulce al principio, carácter maltoso, seco y persistente, con un punto de amargor especiado al final. Que bé que ho llitges, tu. Jo tot això, si no, vas jo tot això no ho note, però jo només dic que està bona. Ja està, me sobra. Què fem? Ho acabem, no? Perquè la marxa que portem... Mm. Saps què passa? Que tinc, i això ho he pensat, tinc ganes d'agarrar-me una sencera i beure del morro d'una botella i no tindre que posar-la en... I pim-pam, pim-pam, tot de traga. L'altre dia vaig veure un vídeo d'un xiquet que feia traga-traga en el biberó. Ah, sí. I la mare i les... I totes les, ahí animant-lo. I jo dic, mira, Ramon de Menut. Jo ahí, xicotet, ahí posa... En el biberó de Puleva, tec, tec, tot pa que dins, Crec que, i lo millor, lo més graciós també és que té un títol que diu cuando ya desde pequeño empiezas o algo aixina, sí, no? Sí, algo aixina. Algo aixina, sí que és. Això que... tindrem que parar algun dia, perquè la gent pues mira, he vist el vídeo i no sé per què he sigut tonto no l'ha guardat. De no guardar-me-lo. Jo més guardé tot, jo el tinc guardat. Ara, saps què passa? Que el vaig veure en Twitter. Ah. El vaig veure en Twitter i se me'n va anar la frapa. Tu vas veure això i et vas imaginar a mi ahir, no? I ja està. Clar, home, a veure, veig una persona fent un traga-traga i és el meu amic Ramon. Un traga-traga, uno que posa un traga-traga en un bidó de gasolina, el meu amic Ramon. Sí, no? Un traga-traga en alcohol de 96 graus. Has dit bidó de gasolina? Sí. Ho he pillat jo més tard, però m'he quedat ara a quadros. No, tu saps que jo dic el borrat. Sí, sí, sí. I la però... borrat te la tens que imaginar. Vale, vale. Saps? Tu t'has imaginat en un bidó de gasolina. Sí. Gasolina súper. Ah, súper, no? Perquè pegue... Que eres tan delicat que la posi en plomo. Bueno, dona igual, realment. Jo, lo que siga. Tu del xufo, del xufo directe, com si fos ahí una... Com es diu això? Cervesota, vale, el número 34, que és la nova secció esta, hasta el programa maleït del número 40. El número 40, això no pot ser. Sí, tenim que anar molt de damunt. 34, m'agrada. Tu t'agrada? Sí, però no en recorda res. Bueno... Vale. Així no com el 33 en recordava el de Fernando Alonso, el 34 no en recordo res. Bueno, ho pensaré més tard. No tinc ningun jugador... No, jugadors de futbol el 34 trobo que pocs s'entindran. No, el 34 no. Tot pocs s'entindran. Pensarem sí, després. Bon número, perquè hi haurà gent que diu es para. És què? Es para. Ja, això sí. I n'hi ha molta gent que inclús als impars li té mania. Jo li tinc prou mania als impars. Tu eres d'aixòs que quan li posa la veu té que ser un número par? No, però em fa gràcia això d'anar... Jo n'hi conec. Ah, sí? N'hi conec de gent que posa el número... Va per sabates, gasta el 43 i fa, no, té que ser par. Se'l posa menut o gran, no? No, està allà un dit. Directament. Està allà una talla. A lo yakuza, a lo yakuza. Està allà una talla. Fa, mamà, he pensat algo. Ganivet en mà. Com ara, en el programa 40 jo t'he dit que no té que existir, però què vols fer ahir? Ja pensarem algo. Ja pensant en algo, ja hauria que fer algo, un especial o algo. Pues perquè t'agrada el número 40. Tinc, mira, especial 40, el no? El meu propòsit per lo que queda de 2023 i el pròxim 2024 és que t'agrada el número 40. Vale. Poquet a poquet. Poquet a poquet. Té que ser una cosa com a psicòleg parlant, Ramon, tranquil. Tranquil, relaja, respira, accepta la situació. Sí, lo primer és acceptar, és assimilar-ho. El 40 està bé. Vas a fer teràpia, no? Ara vas a això. Ara mira, el trac un 40, toca-lo a poc a poc, mira-lo com no mossega, no fa res. Pots acariciar-lo. Pots acariciar-lo. Mira-lo, olora-lo, llepa-lo. No passa res. No, no, és que la gent va sabent que tens por al 40 i... No m'agrada. Del 39 passa al 41. Del 39, sí. T'imagines? Ah, doncs el 41 és més alt. Però sempre podré dir que m'he posat uno més. Ja està. Vale, anem a continuar. A l'anar, però... O sea, no veig on l'altre dia li van fer una entrevista per lo del fill. Madre mía, tu què penses d'això? En diners torrón, lo que paga que és una vida. Ja, tio, però és que és lo que... A veure... A mi... Esta secció és de cotilleo, però no, més que res perquè... Salseo. No? El salseo de National Geographic. Salseo de... M'han dit que lo de National Geographic... Va estar bé, no? Així que... A partir del pròxim programa hi haurà quatre temes de National Geographic que tu podràs, sí, que tu podràs triar. I tu explicaràs. Jo, per exemple, podria dir-te cos humà,
felins, evolució humana, o l'altre podria ser, jo que sé, un paisatge, una cosa així. Vale. I entonces tu em dius el d'això i jo el dic, una curiositat. I no, o sigui, no puc elegir-los jo directament, després tu busques la temàtica. És que igual em dius com actuar davant d'una plaga com l'escarabajo de la patata, primo, i em pilles en blanc. Hòstia, ho has dit de puta mare, tio. Perquè és que és una broma prou recurrent que he fet sempre en els programes que faig. De la patata, de? L'escarabajo de la patata. Existeix? Sí. Vols explicar? És un escarabajo. Vols explicar? Vols explicar? No em faig National Geographic. National Geographic con José Cardona. Ah, ya está la molida. A veure, l'escarabat de la patata, o de la creïlla, o de la pataca, o com vulguis dir-li, perquè la creïlla, des de l'ego, trobo que és una de les paraules valencianes exacte, que té moltíssimes... Des pocs llocs que es diu per així, en altres llocs es diu d'una altra forma. Entonces, clar, és un escarabat pues, que és de color així negre i groguet, i fa mal, és, i fa mal la creïlla. És molt semblant al pelotero? No, vull perquè dir... el pelotero és negre. Vale, entonces això és groqui? Això és groqui negre. Vale, ja me l'imagino. Que quan un insecte ja està dient-te groc i negre, es que està dient-te, cuidao que sóc un fill d'una puta. Dit així, no? No, sí. És fill d'una puta. Cuidao, no t'acostes, que el traque el ganivet i el pegue te dos. Te pegue una estenya allà. I el pegue dos hòsties. Trau pit i tot, com has fet ara? No ho sé, ha sigut una deixada com lo dels coloms. Com de, eh? És que és veritat, els animals t'avisen quan és un color així, sobretot insectes, reptils i tot això, el diuen. Cuidado amb les cucaratges de per ací no tenen eixa groc, eh? Ja, però és que no tenen ningun veneno. Eixes s'assusten directament ja. No li fa falta ni color, eh? Mira, avui m'han recordat perquè en el gimnàs on jo vaig entren moltes libèl·lules grans. Hòstia. I en si d'un xicón, que per cert, que veu el programa, bueno, puc anomenar-lo a Juan, que també escriu, deixa comentaris i tot, gràcies, Juan. Entonces fa, ostres, eixa libèl·lula saps per què és tan gran? Perquè de tots els potingos que es fa la gent així, va menjant-se. La proteïna. I Juan, m'acabes de recordar una cosa. En el gimnàs on jo anava antes, una vegada vam entrar i vam veure una cucaratxa dalt del cristal, però que era xina. D'estes d'ací, però era enorme. Havia menjat. I uno ho va dir. Ah, sí? Eixa s'ha ciclat i tot. Hòstia. Eixa tira d'agulla. Eixa, de tota la merda que n'hi ha així, s'ha fet aixina. S'ha fet gran. I ja posa el menuda, que també assusta. Sí, sí. Dóna aixina repelús, eh? El que passa que jo ja les tinc hippiaes i n'hi ha vegades que inclús, com saben les identifiques, que tenen, com les que volen, saben que tenim por quan elles volen, perquè tenim mania. Entonces van cara a tu. Clar. I entonces jo ja tinc el reflex bueno, depèn, de fer, si està visca, no? De fer paf. Igual n'hi ha alguna visca. Pues m'acabes de pillar perquè no sé si les cuques... poden ser visques. O cegues, no ho sé. Perquè n'hi ha molt d'insecte que és cego i només es maneja per les antenes. Molt bé. Entonces no ho sé. Clar, perquè si sabérem això, podríem fer una... He portat dos cucaratges així i fer una carrera de cucaratges. Però com no ho sabem... A veure qui pot més, la panderola mediterrània o la panderola americana. L'americana, a veure qui... Si algú està menjant i està... I podríem animar-les i tot, eh? Jo aposto per l'americana. Home, perquè vola. És que vola la cabrona. Però igual l'espanyola li arresa i una bona casalla i... Ja, saps? Què li donaries a l'americana? A l'americana? Una hamburguesa. Algo picant, un hot dog, una cosa d'aixes. Perquè correga més, no? Perquè li agarri sin ganes, no? Perquè li agarren aquesta malícia, conforme diu el iaio aixe del món d'Uber. Pegant-te en el tubo de gas en l'esquena per donar-te malícia. Sí, sí, sí. És que me'n recordes. Tots els que van allà... Al quebrantahuesos. Eso es, como es digo, eso es no sé qué de saló, que es fan espotingos. Sí. ¿Eh? Hostia, es muy bueno, fa muy bien. Es buenísimo. Sobre las cucarachas y ya finiquitem y continuem. Ya finiquitem. Farem lo concurso. Farem concurso de yo agarraría un otro animalet. ¿Quin animalet vols agarrar? Un ate, tío, cucarachas, no, por favor. Dos caragols. Fem carrera de caragols així. Algo valencià. Fem caragol. Deixem un caragol així en aquesta punta de la taula i l'altre caragol i trobo que s'ha acabat el programa i encara acaben per la meitat. Pot ser. Però tenim que buscar algo mediterrani que puga... Saps? Algo així molt així. Algo mediterrani podem buscar la tellina peluda.
És que me les deixava tan primo. Això és bona, Jo no havia caigut jo en això. Me les deixava tan... Això té que ser des de l'aigua. Sí, això per al que no ho sàpiga, en el passat programa, mireu-lo. Després d'estendre un vi, mireu-lo, perquè n'hi ha una discussió sobre la teïna peluda de la Comunitat Valenciana que, van tindre que allargar el programa i tot. Jo estic en que no pot ser això. Jo ho vaig veure, tio. No, però una cosa és que igual digues veure, jo què sé, igual hi havia un animal pelut i paput menjant-se una petxina i digues... Però pelut ho entenc, però paput? Paput vol dir gran, així... Ah, vale. Això és vocabulari teu, no? És una expressió. És que Dixi Cardona, en vez de Diccionari Box, el de Diccionari Box, que mal queda això a dia d'avui. A dia d'avui en casa venen? No ho sé. Ja. No ho sé. A mi el vaig dir el partit i van dir ui. Van dir ui, anem a tallar això. Anem a això, però ja. És que també els partits són uns cabrons perquè s'apropien de coses així i diuen, ara va, ja no puc posar-me el roig perquè s'associa a tal partit, ja no puc posar-me el blau perquè s'associa a un altre, ja no puc posar-me el verd perquè s'associa a l'altre. El morat. Tio, al final... El groc? No, el groc quin partit és? No és partit, però... És el taronja, és el taronja. Era, però no, però el groc era quan va passar lo del tema de la història esta... independentista i tal. Ah, entonces, sí, ja clar, groc, sí, ja. I entonces la gent que anava en groc o en mocador groc. Té raó, el llacer groc. No me'n recordava d'això. Ah, pues mira. I el llacer roig era el de Sida, no? O era el negre? No, el negre no, el negre era un difunt. I el blau trobe que era ja quan hi havia un... I si portes roig i negre? Un difunt d'on Sida? Pues no ho sé, però si el portes... Si portes de tots els llaços, eh? Si portes de totes les coses... Pa identificar. Si el portes groc i negre, estàs dient... I cuidao que això és un fill de puta. Com els bitxos, eh? Com els bitxos. I hasta així National Geographic. Ahí està. Ja podem donar per finiquita. Podem continuar. National Geographic, termina. National Geographic i al final hem acabat parlant que l'escarabajo de la patata encara està per ahí. Anem allà. Problemes de l'algoritme en les xarxes socials. Aneu en cuidau, perquè si mireu coses, al final l'algoritme varia. Què vol dir? Xiquet, voleu veure mamelletes? Nanai. Ahir no. Després anirà a la parella, mirarà l'Instagram i veurà coses rares. Ja, ahir jo volia un poquet estirar-vos les orelles a tu i al Cali. Vale. El Cali... Però ara explica bé perquè estàvem parlant de... Persona que ha vingut així, per això la puc mencionar. Què passa? Mira que sèrie es posa, tu. Sí, sí, no. Tipo abuelo. Em falta el gallato i les mans. Vaig a posar-me molt serio. Va, tira-li. Vaig a posar-me molt serio. A veure, què passa? Perquè jo tenia el meu algoritme supercuidat, que veia paisatges, gent pintant, gent fent fotografia, tutorials de com fer coses en Instagram. Ja, clar. National Geographic, també? Sí, National Geographic, per seguir jo en el National Geographic. Clar, tens un tio com el Calimero i el Ramon que comencen a enviar-te que si un accident... Tu, memes. Bueno, a veure, jo sóc de memes. I tinc un batiburrillo ahir que és... Però és el que tu passes. Accident d'un índio que va en una moto i s'estampa contra un cotxe. Després... A mi mig de tot, tio. Tu sols ser, pues, potser un cagalló o algo ballant. Cagallós no t'envia, tio. Cagallós no t'envia. I després passa un paisatge. Torna a passar un accident. Quina mescla, eh? Sí, tio. M'heu desfet l'algoritme. L'algoritme el tens un poc fotut, eh? Clar. Això era el pròxim. Me l'heu fotut vosaltres. Ah, doncs mira, ara sabent això vaig a buscar el més horrible que pot haver. No vaig obrir. No vull veure. No vaig obrir. No, perquè ara estic tornant a intentar cuidar l'algoritme. Que tornen així. A vos dic que bloquejar-me. T'imagines? No puc enviar, eh? No puc enviar això. Vaig enviar el de Balseta. El de Balseta també té l'illa l'algoritme, eh? Entre les afor-memes, o era rebut, o era moderna, tu també envien coses. No, però és que el millor de tot és que t'ho envien els dos, tio. N'hi ha vegades que quan col·lapse ja uno, dic, vale, així jo no puc enviar més. Entonces envia per l'altre. Que fort, tio. No, però em dono compte que entre... Suposo que les xicones també ho faran. No ho sé, perquè ninguna xicona m'envia molts memes. Però entre els tios sí que mos envien molta tonteria d'aixa. Jo he vist... I saps què passa? No fa falta contestar-mos. Ja. És, tu m'envies un meme,
Jo igual el dono i me gusta, el deixem visto i després, pum, també que un altre meme. Sí, és com una amistat incondicional, vull dir, no em digues res, no em digues ni bon dia, però anem a riure-mos, anem a parar-s'ho bé. Ara n'hi ha un vídeo per ahir... Ho he vist jo, que diu, jo a las tanto de la mañana... No, que és, fa... mi amigo que me manda 100 memes al día no me ha mandado hoy ninguno. Y enseguida el tío agarra el coche y Anan consigue. A este le pasa algo. A este le ha pasado este algo, pasa ¿eh? Algo. A este le pasa algo. Y es así, ¿no? Sí. A mí, cuando el Cali, tú y unos otros no me envían memes, yo digo. Así pasa algo. Algo pasa. A este le ha pasado algo. Algo pasa. ¿Eh? Y enseguida envío un meme. Em deixen visto. Enseguida me envío un vídeo y digo, está bien. Está bien. Es que no me falta decir res más. Es que somos China. Vull dir, tu m'envies, ho veig, tal, ja està, no falta res més, saps? Som incondicionals, te dones compte? Una dona no li contesta una altra, estic segur... Bueno, a veure, n'hi haurà de tot. Però s'ha de les ameletes, per favor. Em pensava ja que no te'n recordava. Sí, porta 5 minuts intentar dir-ho. Però és que com estem aixina... Vale, això per a qui no ho vega és que Ramon li ha posat unes ameletes i unes cacauetes... I se les estava acabant antes de començar el programa. Estan molt bones. I, clar, perquè les portes de bar. Com ell diu, és que les portes de bar, cabró. Estan molt bones. I, clar, jo li dic, que no en quedaran. Que te les acabaràs totes, cabró. És que estan molt bones, estan picantetes. Sí, picantetes. O sigui, tenen sal. Ah, ja. Saps què passa? Que no estic acostumat a menjar salat i quan em poso una d'això no distes a la boca... Està molt bo, eh? No és que estigui bo, tio, ho noto saladíssim. Pues entonces no menches. Oye, oye. Vale, no para red. Está todo bien. Han fet carambola, t'has donat con... Té que passar un dia. Ho tenia tot controlat. No. Ahí patinat. Si ara jo tinguera un pulsómetro d'estos, està tocant-me un metge... 250. Un metge dia me fa... Per què tens les pulsacions de 350? El d'iPhone, t'està tocant el d'allà diguent-te, yeah. What? Què acaba de passar? Estàs fent exercici? Sí, Estic en Ramon. Ah, tot bé. Vale. No, entonces, 380 és estable. Està bé. Que fort, tio. Bueno, però està tot bé, eh? No sé què vull. Hòstia, tio, que susto. No sé si s'haurà sentit perquè estos micros igual no agarren... Ho he fet en art, el clink-clink. El clink-clink no l'agarren. I otra vez és perquè s'ha salvat, per l'última, perquè està apoyat Goku. Sí. Ahí està. Té doble força i està aguantant. Anem a brindar per bola de drac. Ahí, anem a brindar perquè no l'ha liat. Tio, que no vull riure. A veure, ha sigut una lia molt gorda i damunt gravar. No, lo millor de tot és que ara no vaig a passar res, tu haveràs begut, te comença a entrar mal, tal se escau tot a fer la mà. M'agarrante l'ordenador, m'agarres una de la tele arrencant-la. N'hi ha un vídeo molt bo també que és meme, i t'estàvem parlant d'això, d'un tio que diu tu primer dia de treball i apareix l'home... El del sonido, tio. I així d'apropa el sonido, resulta que n'hi ha una aspa d'estes, tio, l'agarra tot de tasses, tota terra, bueno, un xou. El primer dia i l'últim. Pues això mateix volia dir jo, tal ses, cau tot, caus pa carrere, trenques el micro, t'agarres de la tele, tropeces, li pegues a la cadira, tombes la d'esta, jo em poso nerviós, caic sobre la pantalla, li pegue a l'ordenador... Si vols, també tombe una paret i arrenca l'armari. Vale, també caio sobre l'armari. Ja no me fa falta morir-me. Està ben pensat. Ja no me fa falta morir-me. Doncs bé, l'algoritme, que me l'heu fet merda, entre els dos. És el que tu pares. Siguient secció. La IA que dobla veus a altres idiomes. Això ja ha arribat. De fet, anem a fer-ho nosaltres. Això anem a fer-ho, però això ja ha arribat a un nivell que fa un poc de por, eh? Ja, tio. Fa un poc de por. Així n'hi ha una escena de... Això és Aquí no hay quien viva o... Això és Aquí no hay quien viva, el que feien en Antena 3, trobe. Clar, una IA que traduís del castellà a l'inglès. El que passa és que, clar, jo inglès perfecte no sé. I no sé jo si estarà ben traduït, perquè hi ha algunes expressions que nosaltres tenim que no sé en inglès com ho traduirà. Saps? Si en valencià n'hi has que vas... Com dirà en anglès nyas cabàs? Plus cabation. Nyas cabation.
Nyash Cabation. És que mireu, és que l'escena és completament en anglès. That is from the good bunch, because there is a good bunch and a bad bunch. Well, you're from the good bunch. And besides... I damunt és la pròpia veu de l'actor que la modula i ho fa, tio. Ja no faran falta traductors d'aixòs, no? Ostres, en les IAs s'entenen que anar una quantitat de treballs de gent a la merda, però espectacular, eh? Uh-huh. Però no és que només això, és que tu pots agarrar actors de Chichinabo. El doblatge, també. No, però actors de Chichinabo, que de Chichinabo vol dir que els pagues poquet. Fas la pel·lícula i després, per IA, els canvies la cara... Chichinabo en anglès? Chichinabing. Molt bé. Aprovado. Aprovading. Clar, tu agarres actors que no valen un duro o que no són coneguts, no res, i així es pots canviar la cara i posar, jo què sé, a Sylvester Stallone. No sé si van a ahorrar-se ara. Clar. Agarraran a gent d'eixà, de Filadèlfia, d'ahir, de Kingston. Hòstia, i posaran, ale, va, anem a gravar. De Fentanilo. De Fentanilo. I posaran ahir una cara boniqueta i au. No, jo estic veient també moltes escenes de... que escenes normals... És que mira això, que és del programa el... com es diu això? La Resistència. És la Belén Esteban i el presentador parlant, tio. Hòstia. En anglès, en perfecte anglès. Que raro és veure esta, lo garrula aquest. En anglès, eh? Ja li dic garrula. Home, garrula. Ja, bueno. Que sí, que n'hi ha gent que li té... amor o li tindrà cariño, però garrula, tio. Ja, bueno, ahora sí es resulta que és la Presley. No, que va. Ah, vale. És la princesa del pueblo. Claro. És la princesa de la princesa del poble. Casi. El barrio. Princess Town. Molt bé. De l'inglès. Clar. Com era el de antes? Com que el de antes? L'altre que has dit. Chichinabing. L'altre és, quin has dit? Ramon, jo n'hi ha coses ja que no me'n recordo. Ja no me'n recordo ni com han començat el programa. Te dones compte que tot s'apega? Clar que s'apega. Pues a veure si te s'apega la meva memòria. No, lo que se te está pegant a tu és la mala memòria. És lo mal. Sempre s'apega lo mal. És veritat, sempre s'apega lo mal. Niños, provarem esta IA. Vale. Farem... anem a fer... però en xino molarà, tio. Hòstia, t'imagines tu i jo parlant en xino? Té que estar guai, tio. Igual mos sorprenem, apugem els vídeos i triomfem allà en Xina. Ja. I mos anem a gravar a Xina. En vez de balset seria pel xing. Secció per a un cawing. Per a xinguing. Per a un xanquing. Per a un xanquing. És que era això, a veure, un xiste un poquet racista. Com... un poquet, sales? Sí. Me prepare? No menges, si vols. Quan naix un xiquet en Xina. Sí. Saps com li trien el nom? Quin can cun cun. No. Tiren una llanda a l'aire i li peguen un tir. Hòstia, que brutal. Ja, bueno, ja. Hòstia, però té raó. Igual ho fan, eh? Pot ser. Així es triava el nom. A Jaume I li van triar el nom per l'última vela que s'apagava. Ah, sí? I clar, i així a vegades que diu, o Manolo o no sé què, doncs anem a triar-ho a veure quin avió vola més. Claro. Saps? Això s'ha fet. Nosaltres tindrem que fer-ho aixina també. Triar el nom dels programes que anem a fer. I mostrar-ho en vídeo. Mira, hem fet una selecció. I, per exemple, agarrar un pinyol d'oliva... Allí en Múrcia es fan competicions de pinyol d'oliva. Ja ho sé, ja. N'hi ha olimpiades i tot. Que fort. Podríem iniciar unes olimpiades així, també, en València. Però si ja estan en Múrcia... promocionar per JetCast. De pinyol d'oliva. Què? Tenia l'inici, o millor, d'algo gran. No, sí, ja... però podríem canviar-ho, que no siguin pinyols, tio. Per exemple, canviar de tipus d'objecte. Algo valencià. Algo més valencià. Per exemple, fartons. El fartó més junt. I tirant el fartó. Paquito, 27 metres. 27 metres tirant un fartó. Com ha pogut fer això? Com pot ser? Com ha pogut fer això? Això és la casalla. I per què porta? M'imagina el típic que va de valent i fa...
Cop a cavall, a un dit del peu. És que estava nerviós. És que no podia. Tenia, tenia el vent en contra. El vent en contra, sobretot el vent. Tenia el vent en contra. És la típica excusa, eh? Sí. Sempre hi ha excuses. És la típica excusa quan tires un fartó en la boca al vent. La típica, no, la típica excusa de quan algo eix mal sempre són els altres. Sí, m'entens? És lo típic. Jo què sé, per exemple, podíem pensar excuses per a lo del fartó també. L'aire ve en contra, més risc si no eixit l'aire, el fartó estava molt blanet, tenia molt de sucre i m'ha pegat, no tenia la boca prou en saliva d'horxata i no estava lubricat. Molt bé. Clar. O també, saps què podíem fer? I això estaria molt guai, tio. Ai, mare. Estaria molt guai. El deixa solt? No, tranquil. Xupitos de Ricard. A veure qui és el que més se'n fa. Se sap que a partir de la dotzena el que molesta, el que senta mal és l'aigua. És l'aigua, això té tota la raó. Gran frase, eh? La portàvem en festes de piles en la camioneta. Gran frase. Ai, aquestes festes de piles, tio. Cada vegada que ve fotos d'això, dic, que bé m'ho ha passat. Che, això és bonico. Ja no tornaré a viure-ho. Però on cauen? Cada any. Vos viure-ho? Ja, bueno, però no és el mateix. Home, ja... Quan fem majors, ja estem quasi als 40. Quasi als 40, la gent té xiquets, xiquetes... Matos són pitjors que els xiquets. Ja. Això també, no? L'altre dia vaig veure un meme, tio, que el tinc que fer, que era uno de volada de drac que li pegava a Son Goku, li pegava a Son Gohan, li pegava a tots, i en si el títol posava... Yo jugando con mis sobrinos. Hostia. A pelea. I clar, tu, tot grandot, tot xicotets, i me se va ocurrir fer... jo jugant en els fills dels meus amics. Sí. Bueno, home, perquè està guai, tio. Jo tinc por, saps? Perquè, clar, veus tots menuts, els meus... No, però és jugar. Ja, però si t'escapa o alguna cosa... Una vegada que estava jugant en un d'ells i en si ja no sé com està, bum, es va escapar una banota i li vaig pegar un altre. I jo dic, pues bueno... Va, en una dos... El pare, que és amic, em va dir, fa... Bueno, ha cobrat per acostar-se. Això per acostar-se. Això per acostar-se. Per on cauen? Per on cauen? Ahí està, Ramon cada vegada més veloç. Més coordinat, més veloç, molt més ràpid. Anem evolucionant, José. Anem evolucionant. Jo dic, ja pararà. Tranquil. La Unió Europea. La Unió Europea, que podria retirar del mercat l'iPhone 12... després d'una alerta dels francesos que han dit que, cuidao, que n'hi ha molta radiació. Llavors, estem en el 14 ja, i ara de repent el 12, tio. Això és tot una estratagema, Ramon. Saps per què? Sí. I estàs pensant el mateix que jo. És una xugada, tio. Si jo te deixo el 12, què fas? Tires pa cal 13 o el 14? Ja, però acaba d'eixir el 9. D'ací una setmana ja el tenim. El 15, voldràs dir? Clar. Ja s'ha anunciat. Ah, hòstia, que fills de puta. Ja s'ha anunciat. Entonces, és molt estrany ara que isca esta notícia, quan el 15 s'ha anunciat. Per què? Perquè la gent el que fa és, ei, pues si no puc comprar-me el 15, un iPhone 12 és bo. Sí, és molt bo. Un iPhone 12 és bo. Entonces, clar, ho fan per això. Clar. De dir, com us podem carregar o perquè la gent no vagi al... Doncs tindran més estratègies d'aquestes, eh? Clar, clar. D'ací un temps dirà que les càmeres fan fotos encara que no vulguis. Va eixir això. També? Va eixir això. I saps per què és? Va descobrir i uno... A veure, va eixir uno que feia un TikTok... Espera. Això és telecomunicacions? Què dius? Pa fer la intro. No n'hi ha intro. iPhone? No n'hi ha intro. Ramon, no té que hi haure intro. Càmeres? De cada cosa que diga, no té que hi haure intro, per favor. No, però a mi em mola això. No, però ja ho sé que el mola. Espera't. Però... Intro. Acaba de caure. Ves, fes el favor de no tocar avui la taula. Ja està bé. Intro de intro, no? Ja, que avui ho tombaràs tot. No, però això no s'ha fet mal. Ja, perquè és Goku. Va. A veure, conta'm. Ja no sé el que anava a dir. Ja. Tanta intro. Que ganes de pegar-te tinc jo ara. I em frena el braç. Te para com a mi. Perquè no li pega la manota. No, però te para com a mi que quan lleve el fil... Lo de la càmera, redes. Ah, sí, lo de la càmera, clar. Que vaig a veure un TikTok d'uno que eixia que apagava la llum i en seguida el d'això, l'iPhone, li feia flashades.
i diria, ei, això que hòstia, és el mòbil que està fent que està fent fotos. I en Xiao no va provar i resulta que no, que és l'escàner que té facial, cada 2x3 va passant. I la flasha que li pegava era l'escàner facial, no era que estava fent fotos. No sé quin model de iPhone era. Sí, este també és facial. I pues pot ser que això ho faci. Però no fa llum, això és mentira. No, no, ho feia perquè tenies que posar-te... tu tenies que posar la sala oscura en una llum, no, tipo, no sé si era infrarrojos o no sé què, i entonces era quan bueno, ves... Bueno, però el tio ja buscava això, flasha. No? Clar, era pa veure si feia fotos d'amagat el d'això, i entonces ho va comprovar, va dir, no, és l'identificador que esta fa. Llum no es podria provar en esta? No, perquè això no identifica la cara. Vale. Això no és el mateix. Ho podem provar també, igual, con lo de les cucaratges. Pa què? Ah, sí? No sé, pa provar, pa fer... No, Ramon, no. Deixa't estar. Seguim el guió, perquè quan t'acorrija algo, allà que vull. Per cert, conforme la cara que has fet, no has vist l'iPhone 15? No. No l'has vist? No. Pues... se plega? Va valdre un pico. Ja m'imagino. És el que es plega? No, no es plega. Ah, vale. No es plega. No s'han tirat ahí? N'hi ha diversos modelos. El model més car... en Estats Units valdrà $1,000, però quan arriba així són 1.400, 1.500. Sí, sí. Car, és car. Això sí, a veure, quan la setmana que ve, quan vinga l'iPhone, les coles de 2,5 km. Ah, bueno, clar, com si fora barateig, 2 km. Això és com anar a esmorzar. Igualet, eh? Esta notícia és pa tu. Esta notícia és teua, però que te la col·loca. Però per què dius això? Home... és graciós, sí, això sí. Un check shop, uno que entra a furtar... És un cúmul perfecte que dius, va passar algo. És la notícia perfecta per jo fer això. Va fer-te còmode. Home, vaig a deixar-te solt, va. Que saps el que passa, no? A veurem. Ah, no has vist el vídeo? No. Este choreo fue robar a un sex shop, pero se defendió. Me pegaron con un pito. Con un pito. Hòstia, i van en la polla darrere, eh? Sí, sí, van al consolador de pito. I té por, el tío, eh? Home. A este ladrón que se quería robar. Hòstia, però això és molt llarg, no? Eso no es Florencio Varela, eh? Tu això, quina... Que no seria de metal, al final? Home, ahí la punta. Es que consiste que era pegante en un llàtic. Sí. Es que tú entres a furtar. Tendría que haber ishit en dos, tío, a lo. Como si fuera un samurai, tío. Como si fuera un chaco. A lo, sí. Como si fuera un chaco. Hombre, claro, comienza a pegarte pollaes en una cosa de plàstic dur, pues ya me dirás que... Claro, porque al ser una polla son pollaes, claro. Si pero eso había posado yo la noticia que... ¿Cómo lo había posado? Com ho havia posat? Sí, ahir ho vam fer molt fi. Entra a robar un sex shop i ja pollaes. Clar, ho has fet molt bé. Sí, perquè ahir ho diu molt fi. Un pene a golpes. Clar, és que es veu que allí... Trobe que això és un programa d'Argentina. Tindien que tocar i dir, això està mal. Ahir és... pollazos. Clar, el que passa que allí en alguns puestos de Latinoamèrica no és de la Xina. Qui em pega con pan... com se llama... pegar con un pan. Panazos. Sí. Espera, és que no sé on vols arribar. No sé quin camí oscur estàs seguint. Estic buscant formes de colpejar i en un objecte específic. Clar, tot té un nom. Vull dir, si tu agarrares i li pegares panaes, seria panaes. Si és en un plàtan, platanaes. I si és una polla, pollaes. Tu creus que es pot fer en totes les paraules, això? Trobo que sí. Botella, botellaes. Botellaes. Micrófono, microfonaes. Taula, taulaes. Cadira, cadiraes. Nas. Nasaes. Molt bé. Boca. Bocaes. Molt bé. Bueno, bocaes està ben dit, no? És que no ho sé. Bragues. Abragaes. Ah, pues sí, eh? Atangaes. Atangaes. A calcetins? Calcetinaes. Molt bé, eh? Calzoncillos, calzoncilloniaes. Hòstia, això ja és un... això ja és xungo, eh? No, no, però sí que es pot fer. En tot el que pegues... es pot fer. Es pot fer això. Ma, manotatge, no, xeno, ja. Colse, colsa. Manotaes. Manotaes. Quina paraula quedaria en el peso? Pesonaes. Això és graciós.
Si tu dius... Com? Què ha passat? Què ha passat? No res, tranquils. Li he pegat pessonades. A mamellades l'he tirat pa' que fora. Així, com a poc, és estrambòtic, eh? Imaginant-te la imatge, no creus? Hòstia, és que estic imaginant una imatge, la mateixa imatge, i la tia corregués darrere d'ell, pegant-li mamellades a lo que és la nuca, darrere del bascoll, i pim-pom, pim-pom, pim-pom. Sí, eh? L'he tirat. Però imagina si va en la polla i a mamellades, tio, menudo show. Hòstia, tio. Això seria brutal. Això és com anar en espasa i escut, eh? Va preparat. Són les dues coses al mateix temps. És tot un moviment, eh? Pum, pam, pum. Ja, pim, pam, pam. Perquè, clar, és una mamella, l'altra mamella, pim, pam, pim, pam. I així, al mateix temps, una roda de xina. Però per què t'ho imagines tot medieval? Perquè, no ho sé. Per què t'ho imagines medieval? No ho sé, perquè jo trobo que és una època en què haver disfrutat. Ja, tio. M'ho haver passat bé. Sí. Que hi havia la peste. Me la suda la peste. Tu, jo estic així per disfrutar. Jo estic així, però si tots estarien mellats, tots per ahí, tots... Tu és rebentat. Tinc igual, jo m'ho passaria. A mi em dones una espasa i sóc el tio més feliç que hi ha en este planeta, tio. T'imagina tot flac. José. No, tot flac saps per què. No, saps per què? Estic en l'espasa. No, ni menja ni res. A Xina eren molts, com es diu, nobles. Uh-huh. Hi havia nobles que eren uns morts de fam, els hidalgos. A lo millor era un mort de fam. Deixa la botella que estic vente. National Geographic. No, història. Història con... En National Geographic també hi ha història. Sí, però este, a part és més específic. Cultura popular. Cultura popular. José Andrés Cardona. Tu. No cal que falles la música. Que m'encanta. En recorda Mercadona. El pitidiet típic. Saps el que tinc que fer? Tinc que connectar algo a la taula i posar un megàfono allà i un megàfono allí. Que guapo, tio. I que soni. Em pareix bé. O el megàfono així darrere la taula. Estaria bé, tio. I que soni. Que soni fort. No sé, tio. Cada paraula que dic és una secció. Pues espera, quan comencen... Quan comencen les dues vas a flipar. Perquè em posaré així i començaré ahí. És que... Les botilles. Estàs patint, eh? No, sí, perquè ja hi ha hagut ahir un intent. Te recordes el primer programa que jo quasi vaig tombar esta jarra? Sí, hòstia, això va ser brutal. Però eixa va ser més forta, tio. Perquè va començar a rodar així, a tirar aigua, i va començar a rodar, i... No és així, no? No. Ah, però entonces m'ho estic inventant un poquet. No, prou. Només hi vaig fer un colpet. Ja, però va estar a punt. Ja, va estar ahí. Per tant, el principal... Penalitzat eres tu. En la teva imaginació, la gerra tenia pèl? pues crec que sí. Vale, estem en la secció de cultura popular. Vale. Que m'has tallat que tu vols que jo estigui en el medi. Exacte. A veure, lo que eren els hidalgos, que era fills d'algo, era així, pues jo soc net inclús de... Don Quijote. Sí, Don Quijote. Hidalgo. Què passa? Don Quijote és el millor exemple, perquè sí. Era un puto mort de fam en un cavall esqualit i tenia dret a tindre espasa. Yeah. I a no pagar impostos. Que fort, eh? I era Xina. El tio s'ha arreu un esfumall brutal, eh? Home, vores molins gegants. Ja imagina com anava el primo. El tio anava a tope. Anava que Sancho Panza li donava els xampinyons i el tio feia un wow! Que guapo, tio! Sancho, acaba de veure un gegant d'ahí. I clar, és que Sancho era més de fumar. Realment, tot seria més de col·legueo. En plan, col·lega, clar. Has visto eso pedazo de tío grande? Sancho era més de fumar i ell no veia les coses, però quan el Quijote li dia algo, era quan li afectava i li dia, pues sí que n'hi ha un gegant ahí. Sí. I parlava un poc, jo trobo que Sancho parlava un poquet jonqui. Vaig a dir-te algo, jo crec que són els primers narcotraficants. Els primers jonquis d'Espanya, Sancho Panza i Quijote. Els primers narcotraficants que n'hi havia en la península. Vull dir, és que són perfectes, tio. Perquè van en burro, clar, passa desapercibit. Van en una burra. Clar, no pot anar ningú alto, saps? Clar, si no... I damunt aquell diu, que sóc hidalgo, puc passar el que em roti. Clar, el que em dóna la gana. Clar, i fa així, i damunt portava el casco, que era una vacinilla d'estes de... Pareixia una llanda tonyinha. És que en realitat era una vacinilla d'estes de pixar. Ah, vale. I jo ho portava en el cap. Portava ahí. Però almenys me'n recordo això, original, perquè jo no em vaig llegir el llibre. Tu i jo podíem eixir així un dia en un... Uf, de Don Quijote...
tirem una moneda a l'aire, a veure qui és Don Quijote. A veure qui és de Don Quijote. Però jo, i l'altre és Sancho Panza. Si és de Don Quijote, vull cavall. Ja sabia jo que anava a posar-me algo difícil. Però sí, cap, el cavall. A veure, cabre cap. La puxem en grua. El problema és si portem el cavall i el cavall caga així dins. Això no passa res, també. Aguantes tu així 2 hores. Escolta, això és una pala i... Home, una pala, però... I de què? Que jo després dorco així, no? Ja. Tota la raó, tota la raó. Després m'agarrarà alguna cosa, prima. Això és pitjor que quan vaig pintar la paret, que tenia mals sons i tot, de l'olor. Pues bé, tota la toxicitat. Lo del Quijote Hidalgo era això. Tenien dret a portar espasa. I una altra cosa que volia dir que tu havies dit. Imagina que hi ha com un mort de fam, no sé què. No, perquè el meu apellido és Cardona. I? És un apellido de noble. Ah, sí, eh? Ho vas buscar, eh? Ah, i tinc escut i tot. Hòstia! Vols que ho busquem? Va, busca-lo. I és més, m'agradaria que l'escut eixe l'imprimiren i te'l posares així un dia. Me'l posaré ahí darrere, sí. al costat del balset. És apellido de noble. O sigui, escudo... tu, per exemple, fa 400 anys o 500... Segur que pegava palisses a gent. Clar. Mira, és este. No el veus? Que xulo. En tres cardos d'estos borriqueros, d'ahir ve Cardona, ah. I troba que ve d'una família francesa. Posa Pérez. Vale, ara buscaré. Espera que canvi d'escena, perquè no, a veure si posa Pérez i les escenes quasi així, tu, eròtiques i tot això. Que eròtiques? M'ho estic inventant. Cabró. Vale, a veure si... Pérez, que la gent pensarà mal. Pérez no. Pérez, els Ez, troba que no, però vaig a buscar-ho. Escudo, apellido, Pérez. Ah, ah, pues sí que, sí que tens... El meu mola més. Hòstia, mola molt. El teu sí que és medieval, cabró. Total, eh? El teu és medieval, medieval. És com un arbre, que és el que van tallar així. Sí. I l'altre... A vos si Pérez ve de pera. Hòstia, tens raó. Però això és un... Va, te ho jure que ho busque, eh? Pot ser. Te ho jure, a veure si Pérez... ho buscarem més paciència, a veure si Pérez... Mira, origen, apellido Pérez. No, pues no, ahí. Sí, ¿cuál és l'origen de l'apellido Pérez? Deriva del nombre de Pedro más Ez. Ah, ve de Pedro. Que significa hijo de. Ah, entonces, sí? Entonces eres hijo de Pedro. Claro, es que els Ez... Bueno, no, yo soy de mon pare. No, bueno, pero en la antiguitat degués de tindre a uno que li digueren Pedro i era ton pare. I era ton pare. Però és curiós, tio, lo dels cognoms. O sea, que això és tipo, hijo de Pedro és com Mohamed, hijo de Dios. Que és, No, el Ez és molt paregut a lo que passa en Islàndia. Que tots acaben... Espera. No, una secció de sí. Nombrologia en Islàndia. Nombrologia en Islàndia. Vale. Con José Cardona. Bueno, casi tots, casi tot la gent que ve de vikingos i d'Islàndia dona compte que els apellidos és no sé què, no sé quantos són. Perquè sí. això vol dir hijo de, saps? Ah, són, claro, hijo. Clar, tu poses un nom, per exemple, Toby. I després... Això és de gos, col·lega. No, però tu tens un nom que tens Toby, no sé què, no sé quantos són. El teu apellido és Toby Thomason. Entonces, el teu fill no tindrà Tobison, sinó tindrà Thomason d'apellido. Per què? Perquè ve... Algú ho ha entès? No, en realitat és... Mira, el meu fill no es diria Cardona, es diria Joseson. Per què? Perquè és el meu nom. És fill de José. Vale, ja t'entenc. És el mateix que Ez. El que passa que al final ja el Pérez ja s'ha convertit en una cosa que... Clar. Pues que en això, però en realitat és fill d'un Pedro, es dirien Pérez d'apellido. És igual que els cognoms de... I tu has conegut Ballester, a molts vikingos? Tots els dies. Tots els dies conec a un vikingo. Tu vas ahir al gimnasio. Good morning. Sí que, how are you? Sí que veig gent que ve d'allà. Yeah. No, que va. Que ja jo què sé, jo, tu m'ho dius, jo... Pues... Vikingo, no he conegut un vikingo en la vida. No, que va. No, d'Islàndia, no. Vols que anem tu i jo per callar a buscar a gent que mos conte...
Sí, tot el tema dels noms. Tot el tema dels noms. Però per què? Si ja ho he contat jo en les seccions, en les múltiples seccions. Este podcast, vaig a posar-li, va al 34 multiseccions. Està molt bé. Multiseccions. Hòstia, molt bé. Bona paraula, tio. Serà així. No vaig agafar-me el cap en el títol. Molt bona idea, tio. Vale, prohibir els mòbils als instituts. Estàvem parlant també de lo de l'iPhone. Així ho he posat també com a curiositat. Jo no sóc partidari de que es prohibisquen els mòbils en els instituts, ni res, per si passarà alguna emergència. Dins de classe sí. Exacte. Clar. Dins de classe sí. Ja sabia que anaves a adelantar-te. No. Sí, bueno, a veure, lo que està bé, lo que jo he vist moltes vegades és deixar els mòbils dins del caixó. Només entren, deixen el mòbil i ja està. Saps? Clar, això sí que ho veig bé. Ara, prohibir-lo en tot el centre... Una altra cosa és el que diuen, evitar el bullying. Però, i si uno té una emergència i tens que tocar-li a ta mare, no sé què, no sé quantos, ja no tens el mòbil, perquè el mòbil no podes tindre en la motxilla. Per exemple, a mi s'ha cagat damunt. Clar. Mamà, m'he cagat damunt. Clar. A qui li toqui? Te'n vas a una cabina de telefònica i ja deixes que no n'hi ha a treure l'euret. Hòstia, jo me'n recorde, tio, que en l'institut n'hi havia... Pot ser que no n'hi havia una cabina de telèfon? Deixes que estava així a posar en la paret, tio. Me ho estàs dient i no sé si hi havia o ho han somiat. No, n'hi havia segur, tio. No me'n recorde, trobo que sí. Sí, una cabina d'eixes que estava així a... Clar, nosaltres hem conegut l'institut de no anar amb mòbils, anar amb mòbils. Sí. Anar amb mòbils. El primer mòbil que vam veure d'un amic... Ja, era enorme. Era com el de la guerra. Era enorme, tio. Feia així anar, bum, bum. I s'ha... Bum, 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 bum. I després l'antena, saps? Que l'antena dius... Era tipus militar. I per tocar, jo me'n recordo, rodava a Xina per agarrar l'electricitat. Ja veus, anava en carbó. En carbó. Obria així una porteta i tirava a Xina. Sí que era gran. Des de llavors hi ha que veure com han canviat les coses, perquè nosaltres també a l'institut... Que ja som majors. Era fumar. Es fumava per tots els jocs. Ahí n'hi ha els fumadors, sí. Després, quan ja vam acabar, que ja acabaven, o ja mos volien tirar, també, ja no deixaven fumar ni al pati, ni dins de la cafeteria. Hòstia, jo això no ho recordo, tio. Jo sí que me'n recordo. Jo no ho recordo, això. Els dos últims anys que vaig estar en l'institut, que tu degués ser només uno, ja feien això. Ja feien això, el no deixar fumar fora del pati i en... Van voler controlar tot això, eh? Clar, home... I tu saps perquè tu fumaves molt, anaves begut ahir, anaves arrastrant-se... És broma, senyores, ha sigut sempre bon xiquet. No, a veure... Algunes maldats de fer, però no, en l'institut no ha sigut, la veritat que no ha sigut mal. Ha sigut bon xiquet. No ha sigut mal. Una altra cosa és que havia sigut aplicat, però m'avorria prou. És que a mi en l'institut va haure un curs que el cap em va fer. Clec, això que estic estudiant no m'aprofita moltes coses. Jo conte que els dies saps per què? Perquè el... Dic, hòstia, tio, un altre dia que no m'ha fet falta el mínim com un múltiplo i el màxim com un divisor. Diu, això, aquests dies estàvem perduts. Jo dic, perfecte, ho he imaginat el dia perfecte. No m'ha fet falta utilitzar-ho per res. Sí, la veritat que hi ha coses que no s'utilitzen. Uau, avui tampoc he utilitzat el complement directe o el complement circumstancial o he desglossat una oració. Tampoc m'ha fet falta. També tens raó, ahir. Tens raó, sí, tu vas parlant per ahir i no comences a dir subjecte. Dius, hòstia, tio, he dit mal el complement circumstancial en esta oració que li he dit a este. Dius, no. Vaig a sentir-me mal, no vaig a poder ni dormir. Ja veus, tinc toc d'anar analitzant les oracions que dic. No, sí, a veure, i això, a mi em va passar això. A mi m'ha passat del clic d'eixer de dir... Va ser clic o cloc? I no parlem ja de matemàtiques, que caí ja... Bueno, hem parlat. Vale, prohibir els mòbils en instituts també caos en el transport públic. Que els xiquets... Clar, tu això no ho has conegut. Però nosaltres sí que anàvem en autobús a l'institut. Entonces hi havia moltes vegades que quan hi havia vaga o no sé què passava ahir, que els autobusos no quadraven, resulta que fallaves un hora o fallaves dos o no passava l'autobús en tot el dia.
I dius, pues bueno, pues anem a casa. Que no. Això també era una de les coses bones de ser de fora. Clar, perquè ves a tots els del poble de l'institut que anaven a l'institut i ells ja ves, pues Wild de Pinos no han vingut. Ja. Claro, si no passa, pues mira. Sí que passava això. Podíeu vindre caminant. Sí, home, xaval. Sí, home. Correguent. I tinc que alçar-me a les 6:30 per arribar a temps. I el cuenco al cap, també. Sí, madre mía. I guarda si aquest dia plou. Vaig veure un dia que va ploure i l'autobús no va vindre. Aquest dia va ser de meravella. Aquest dia va ser de meravella. I vam dir, bé. Això ja m'ho va dir un amic. I si vos poseu tots d'acord per dir no ha vingut l'autobús i no va ningú? Alguna vegada ha passat. Sí, no? alguna vegada ha passat. Vale. Sí que vaig veure una vegada que... D'acord, m'ha dit, no hem passat a l'autobús. Ahí tots ajuntats. Bueno, senyores, avui no toca classe. Avui no toca classe. No, sí. A veure, que vaig a passar això en l'institut on anàvem, trobo que jo ho he viscut dos o tres vegades. Dos o tres vegades i els primers cursos. Que inclús un companyer, un amic, va dir que ell anava molt més adelantat als anys i dia... Quan hi ha vaga d'autobusos, prepareu-se perquè el més segur és que l'autobús no vinga. I així era. Quan hi havia vaga d'autobusos o algo, l'autobús no passava o tot això. O hi havia un autobús... Pa tots. Pa tots. Clar, tu pensa totes les poblacions que té que passar. I clar, vosaltres dieu, passa, passa, passa. Clar. Hi havia el que anava organitzant i anava dient als xiquets, va, aneu passant vosaltres, passant, i així es quedaven els quatre tobis ahir. No cabem. Mirant. No podem anar. No podem anar, no cabem. Ala, pues, no podem. Avui no n'hi ha classe. Ala, va. Festa. Al puesto. Ostres, lo del centre de pàdel de Borriana. Pegat ahí un esclafit de por, tio. Això ha sigut... Això ha sigut un vídeo espectacular en el que està desmuntant-se, tio. Però és que fa molt de ruïdo, tio. Fa molt de ruïdo. És que, si el passa això, què fas, primo? Aguantar-la. No pots fer res. No, com aquest que està aguantant la porta. Sí, sí. A mi, aquest jo no sé què està... A veure... La porta no pot estar aguantada, però la porta així volant. Mira-lo. Vaig a tirar darrere, no veus? Ahir? Això és l'emporta, no? Ui, que sort ha tingut! Sí, ha tingut molta sort. És que té rodes, això, ojo. Sí, s'emporta això. Ha tingut sort, el xaval. S'emporta la porta de lo que és el garatge. Si te dones compte, és com l'intocable, ara mateix, eh? És la persona que ha tingut més sort d'ahir. Sí. Bueno, ja t'hi veuràs. I el que està gravant, claro. O la que està gravant. Home. Però a mi és més valent el que està fora, perquè teòricament això és una barra, no? Entenc jo, no? Sí, sí, ahir aquesta persona que està ahir ja... L'altre està en el límit, està entre la vida i la mort. L'altre està lluitant pel centre. L'altre està lluitant per sobreviure. Sí, sí. I ell està fent-se un colacau tranquil·lament, saps? És la gran diferència, no? Sí, l'altre està gravant com dient, mira com aguanta el meu company. Ahí está, y aguanta y animando, y valiente. Ah, va, valent. Aguanta. I este també ha sigut valent. Vale, estàs tan tranquil, però ahir en el cotxe està plovent, fent mal temps, i en seguida, pues... Ahir tindrien que estar tu i jo dins del cotxe. Per què? Per animar? No, per la sonriseta que fa. No. Ahí está un home. ¿Estás bien? ¿Estás bien? Y se lo agarra en humor, tío. Ey, pues el home estaría en la musiqueta y tranquilet. Ya vendrán a per mí. Mira, me acaba... Que un altre abre així pel cristal, això també te lo dic. Mira, me acaba de caure un arbre damunt del cotxe. Me lo vaig agarrar. ¿Estás bien, cariño? Sí, me acaba de caure un arbre. Estic en mitat, así... El cotxe me l'ha deixat un asco, però jo estic més tranquil. Però jo estic perfecte. Que el cotxe està fent merda. Però jo estic perfecte. Això dona igual, el cotxe costa més de 40.000 euros. I a tu no t'ha passat res. I ara com cobren del seguro? Sí, sí. Sí que es poden fer aquestes coses. I a veure, Ramon... Fem un poquet de... És que portem una hora, perquè mos hem entretingut... Vols que fem la traducció de l'IA... d'anglès a valencià? Sí, la hem de provar, però volia... Home, si ha traduït la IA, este vídeo del Master and Commander, la Safor Memes, este vídeo que ha estat molt ràpid... And why is Setuna flooded so much? Very simple, because the Calder is a son of a bitch. A veure? The band.
Sí. Amanda. Sí, sí, Avant. Clar, és el vídeo de... Per què s'inunda això? Perquè l'alcalde és un fill de puta. Avant. Diu, very simple. Clar, molt fàcil. I ho diu en inglès. Molt fàcil. El diu en inglès, per cert. Because no, called... que no li donen me gusta. Li donat un me gustet ahí. Ahí està, ara, en directe. De, eh? De calde, en vez de... And why is Setuna flooded so much? Very simple, because the calde is the son of a bitch. Because the calde... De calde no es diu en inglès. Busquem-ho. És major. Com que major? El alcalde en... A mi és un altre tipus de... A mi no és anglès, que tu coneixes, deies Joan Fuster. A mi saps? Si vols, busca-ho. Falta l'accent. Es queda't ahí. No, no, perquè estic pensant yeah. que de calde no és. És... Busca-ho, a veure. A mi és un anglès que no és l'oficial londinens. No, ja és l'americà de Texas. Ja buscarem en... Hòstia, este m'ha agradat, eh? Este, és que, ah, sí. És que això està passant-me. Ja, ah, sí. El mesetari del pis de dalt que arriba a la una de la matinada de passejar per la platja. I és una damunt d'un cavall i està fent que el cavall pega patadetes. Hòstia, ho fa molt bé, eh? També quin nervi té que tindre el cavall, eh? Això, mira, ja ha desgastat tot el que ha menjat en un dia. Vinga la patà. Este sí que l'havia donat, me gusta. Però així la gent que ens hi ho pilla la primera. Clar. En seguida... És que, saps el que passa? El del divendres m'agrada molt. Anava a posar-lo jo com a history. Quin divendres? Ja és divendres. La pell. I esta, està la posat jo. És molt bo. Gent que xance dels memes. I la gent que vol que li expliques un meme? No, espera. Llitges comentaris. No, però tu moltes vegades tu fas un meme, això m'ha passat sobretot en ma mare, que jo li dic, mira això, no sé quina gràcia. I en seguida quedar-se així mirant i diu, però això què és? Yeah. Jo dic, mama, és un meme. A lo mejor és que l'humor nostre no és el mateix, tio. N'hi ha gent que el que és els memes no els entén. Ja, perquè és un altre tipus d'humor, tio. Sí. Nosaltres jo crec que som més simples. Igual que Soifa. Yeah. Com que Fidel del Foraet a la fi de guai, eres madrileño. Sí, sí, I clar, i tu veus la cara de la tia i se continuen. Què dius? Ja. Yeah. I clar, tu... És que és molt expressiva, és que, En l'humor, les coses, les burraes, te les tens que imaginar. Clar. Si no te les imagines... És que tindré imaginació. Clar, si no te les imagines el que és la burra, no... Ai, que no li veig. No ho pilles. No ho pilles, tio. No, este també m'agrada. La Safor Memes, Prieto. Prieto és l'amado líder. Sí, sí, sí. Sí. És l'alcalde de Gandia. Que tenen ahí un... Amado líder. Sí, tenen ahí un rifirrafe que això és impressionant. Ja, esta és boníssima, tio. Gandia, pobles de la Safor. Mm. Van darrere d'ell, eh? No, darrere d'ell no, que en realitat és de Gandia. El que són alrededor dels pobles no se'ls coneixen. Hi ha molta gent que... Jo anava a Tavernes de la Vall Digna a fer un... Ja ha caigut el Goku. Jo anava a Tavernes de la Vall Digna a fer un mòdul i la gent que era de Gandia, jo dia, era de Piles. I això on està? Ja. Yeah. A millor coneixen els seus soles. O més Pagamunt i ja està. No, els pobles a lo millor que són més grans. Igual Oliva el coneixen. A vosaltres ens veuen com a pobrerinos. No, pobrerinos no, sinó que... Saps què passa? Que tu a Gandia tens que anar perquè totes les tendes estan allí. Mm. Però ells no els fa falta eixir d'allí perquè en Piles quina tenda tenen que vindre? Però poden vindre així a Piles a veure les tellines en pèl. Poden vindre a restaurant. Poden vindre a pegar una volta a veure la Torre de Piles. Clar, pot ser que hi hagi... O a Bellreguard, també. Pot ser que hi hagi gent de Gandia que diga, hòstia, la platja de Gandia està no molt a reventar. Està, no m'agrada, me'n vaig a una altra platja. Vaig a Daimús, Miramar, Guardamar, Bellreguard. Aixina és. Piles, Oliva. Sí, Oliva. Continua Oliva. Pego. Pego, cabró. No, però Oliva té molta platja. No, o sigui, ja ho sé que Oliva té platja. És més, trobe que Oliva, com a poble, és més menut que Gandia, però té més terme que Gandia. Sí, sí, sí. Té més terme que Gandia. Sobretot en la muntanya. La muntanya també n'hi ha molt de terme. Sí. No crec que allí ningú vagi a la mar. Pues bé, xiquets, jo trobo que anem a finiquitar. Sí, perquè ja portem una horeta de programa. Rellotge. Este programa ha sigut prou, clar, entre les teues seccions. Fem una altra secció? No. Ara digue, fem secció ara explicativa. Perquè vas a fer un resum. Resumen de José Cardona.
bum bum bum. Yo alucino porque siempre pasa el bum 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 bum. No. Porque mola, tío. Es como el Mercadona, es mira, como... la gente que mire eso y mire las sesiones que se inventa Ramón, voy que digan en los comentarios, seriosamente, si seriosamente, si li gra el styles a la hora de hacer la sección y la musiqueta que posa Ramón. No, la musiqueta es en plan coña, a mí no me agrada tampoco. La musiqueta, pero podía modificarla. Dime un ejemplo. Es que no, ¡oh! Yeah, tío, el Goku, ¿qué ha pasado? El Goku que vull que li passa, vaig a portar-lo així, perquè està enfadat. Sí. Sí, perquè va a esgarrons. Sí, va tirar-se el camp. No, és que ahí estava peleant contra Freezer. Ah, vale. El que anava a dir, clar, tu tens la de bum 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 bum, però després tens l'altra cançó, que no sé d'on la tres, que fes bum bum bum, bum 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 bum, bum bum bum, jo feia, però Ramon, això de no ho traus? Jo és que tinc el copyright i el copyleft. Tens el copyright del bum. Del bum, exacte. Clar, tu la cançó eixa de bum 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 bum. Eixa se me va quedar, això és de la meva època. Clar, però tu tens el copyright d'eixa. Sí. Clar, si tens el copyright de tot el que es diga bum. Tot. Tot. Sé tot. Todo, això, todo y todo. Això seria espectacular, tindre les copyrights de cançons de tot el que tinga boom. Hasta, sí, la de Bomba de King Africa la podries aprofitar. Hòstia, què haurà sigut d'això, home? No sé. Haurà pedo pes? No ho sé. Això jo crec que encara no li arreia. Ai, hi havia una notícia que l'havia deixat jo per ahir. Una tia, que una tia, una xicona. Una jove, una dona. Una xicona. Val, una xicoleta. Tinc aquesta forma de parlar. Una xicoleta. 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 Vale. Anava a dir una burra, però bueno. Vale, me la pots dir-la. No, me la guardà. No, que vale. Us tindré que autocensurar-me després quan edite. Pit. Clar, estava als Estats Units, en una ciutat com Boston, i ja diuen que Boston és de les ciutats molt pija. Més europees que pugui haver. Molt pija. Boston és molt car. I en seguida diu que se n'ha anat a Europa, a Holanda, a Irlanda, tot això, i només del canvi diu que en el que porta de temps així diu que ha perdut 22 quilos. Només en el canvi de menjar. Ah, bueno, clar. Hòstia, és que clar. En el canvi de menjar... És que si es menja molt sa, tio. És que, clar, però... Jo quan vaig anar allà, tio, era brutal. Una cosa és que em dius que te'n vingues així, però a Irlanda o a Holanda... Ja. Que també són puestos que... Sí, però no tan exagerat, tio. És que en Estats Units, tio, tot són hamburgueses i merda, tio. No n'hi ha qualitat de menjar, tio. I el que és qualitat de menjar... Val un dineral. I és... I buf, brutal. La fruta no és barata, tampoc, saps? Ja. O sigui, quan tu i jo anem allà a gravar, on portarem arròs de paella, tot fartons... Horchata, me'n portaríem pa callar. I tota la dieta mediterrània també. Carregaix pa callar. 10 maletes. I així ja tens un americà en el fartó que se'l menja. I així ja fa, ai, con esto se puede hacer una olimpiada. Per què m'haixi té l'accent anglès? No ho sé, però ho fas molt bé. Em fa gràcia. És que l'accent anglès és molt fàcil de fer. Sí, i a tu se t'ho dona bé. El pots fer en castellà o inclús en valencià. Dime qualsevol frase. No, però m'agrada molt el que has dit, el del fartó, i això és... visió de que moltes havíem dit. A veure, i pensa, clar, si tu fas les olimpiades dels fartons i ho portes als Estats Units, en Estats Units en si ja té que hi haurà dopatge, té que hi haurà de tot, és que veure, n'hi ha molta gent allí. Entonces, allí tenen que eixir els medallistes olímpics. Però que sigui una cosa de València. Té que eixir allà. Té que eixir allà. I després els xinos ho miraran i dient, ah, olimpiades... O sigui, que tu i jo anem a promulgar la cultura valenciana de fartons a partir de les olimpiades de... Escupitajo de fartó. Vale. Escupir el fartó. M'agrada. Anem a fer alguna cosa per patentar-ho. Ahir estaria ja Fartons Polo promocionant-ho i tot això. Entonces ahir guanyaríem els diners. El 27% per nosaltres. 27? Clar, jo de tota idea, si una vol, sempre jo m'emporto que el 27. Però perquè el 27 i no és el 46? Pues perquè el 27 és el meu número favorit. Ah, ja està, no? Clar. Però entonces el 40 no pot ser. No, el 40 no, el 40 no pot ser, però això, quan has dit 40, jo dic, què va dir este del 40? I has dit 46, el número de rosa. Jo dic, ah, vale. Jo veuré què va dir este tio. Ahí està, vale, va, xiquets, que ja estem divagant massa. Ja estem divagant massa. Ja m'ho anem a la pirula, mos ha pujat la cervesa, molt bona, perfecta. Està boníssima, no sobra res, tio. No, no, és que no sobra mai ninguna res. Un sollet. Sí, sí que ha sobrat ahí un sollet en espuma. La setmana que ve ja li pegarem la volta, tornarem a provar la normal de senda. Anirem rodant una trega, tenim que avaluar
avaluar, tenim que buscar ulleres de mestre, professor... Té raó. ...etc. Tu pots creure que ja no me recordava de lo del mestre? Tot s'apega. Conforme anem adelantant el balset, se me va oblidant el que han fet. Ja. Ja m'he oblidat que hi havia una tele darrere, que està en el que posa balset. Bueno, saps que estem gravant, no? No. Vale, bueno, pues, va. Ara sí que sí. Senyores, porteu-se bé, que nosaltres mos portarem mal. Ara, vinga, va. Adeu. Bye, bye.